Déu vos guard. Quan De Gaulle es va retirar de la política activa, concedia poques entrevistes. Va fer una excepció amb la revista Paris Match, encara que va posar una condició que generalment els periodistes rebutgen: veure l'entrevista abans de ser publicada per si volia fer-hi alguna rectificació. Així ho van acordar. El periodista la va escriure i li va enviar. El general no va modificar res del text, només va afegir una precisió. Quan en la informació es feia referència al fet que al cementeri de Colombey es troba enterrada Anne, una filla deficient de Gaulle, aquest va afegir: la meva preferida. És una experiència comuna l'estimació especial que senten els pares pels seus fills, que la societat deia abans subnormals i ara discapacitats. Qualsevol terme pejoratiu és poc apropiat. Fins i tot la discapacitat no ho diu tot, perquè en efecte poden ser menys capaços de realitzar certes funcions habituals en altres persones, però sovint tenen desenvolupades capacitats com la d'estimar, que tant de bo tinguéssim tots. Enmig d'una societat que ha fet de la competitivitat una regla de vida, les persones amb discapacitats físiques o mentals es troben amb el risc de quedar desplaçades com si fossin vides inútils. En realitat són vides que donen glòria a Déu i moltes vegades són nexe d'unió dins d'una família i fan millor els seus germans i amics gràcies al fet que els donen l'oportunitat de prestar petits serveis. La societat ha avançat a millorar les condicions de vida de les persones amb dificultats motores, ha suprimit barreres físiques, però és menys conscient de les necessitats de les persones discapacitades en vista a desenvolupar algun treball que poden fer perfectament. Alhora hem de cuidar també els malalts psíquics, els que pateixen una depressió, els malalts mentals i els que pateixen algun grau de bogeria. Em consta l'esforç que algunes entitats fan per ajudar en els casos extrems, a ells i a les seves famílies. Tenim institucions mèdiques venerables, com l'Institut Pere Mata i religiosos que són fidels al carisma de tenir cura d'aquestes persones, com els germans de Creu Blanca, per posar alguns exemples. A totes elles el meu agraïment. Però és el conjunt de la societat qui té la responsabilitat d'atendre els ciutadans, que no són competitius si només es mesura l'eficàcia. Hem de veure'ls com a fills de Déu i germans nostres. Potser no tenen algunes de les nostres virtuts, però tenen l'avantatge de no tenir molts dels nostres vicis. Adéu-siau.